La Comissió Territorial d'Urbanisme de les Terres de l'Ebre ha aprovat definitivament este dimecres la modificació del planejament del tancat de Codorniu, a Alcanar. Ara es podrà ampliar amb la incorporació d'una finca veïna. A través d'aquesta modificació el que possibilitem és reordenar alguna de les peces que actualment té l'instal·lació, però sobretot possibilitar ampliar les seves instal·lacions. De fet, ampliem al voltant d'aproximadament amb 2.000 metres quadrats de sostre. Una part molt important és el que és la sala de celebracions, amb una nova sala de celebracions que ja la podien fer, però que ara el que faran serà doblar la seva superfície, i després fan allò, reformen, reubiquen algunes habitacions tipus bungalop al voltant, per allà al mig de la finca, en fi, i alguna altra instal·lació. A més, es farà un nou pavelló com a sala de celebracions i un aparcament exterior de 100 places. El tancat de Codorniu compta amb una explotació activa de 2.500 tarongers. Els seus trets més distintius són una muralla de pedra de més de 900 metres de longitud i entre 2 i 3 metres d'alçada, així com la masia del segle XIX, que va ser residència d'estiu del rei Alfons XIII. La masia es va rehabilitar com a destí de turisme rural amb 12 habitacions, que es complementa amb una piscina i un pavelló per a celebracions i banquets. L'accés al conjunt és un camí veïnal d'uns 3,5 metres d'ample.